La veritat és que anem una miqueta justos de temps, però crec que encara hi ha una mica de marge per poder fer algunes preguntes. A mi em sembla rellevant aquest tema d'algunes qüestions una miqueta purament més tècniques, potser, com és aquesta previsió que sembla una miqueta fora de lloc relativa a la tutela, o també la referència a la necessitat d'autorització judicial per a determinats actes de caràcter patrimonial que es preveu pels tutors, però que en canvi no s'ha previst a la potestat parental i que potser és una cosa que es podria afegir si es considera oportuna, afegint-ho també en el llistat d'actes que requereixen autorització en l'àmbit de la potestat parental. Bona tarda, soc Mercè Torres, de Dret, despatx d'advocats especialitzat en noves tecnologies. I arrel una mica dels comentaris que ha fet especialment el senyor Ruda a la seva última intervenció, jo volia afegir dos dubtes més que nosaltres se'ns han generat per veure com ho plantejarien els ponents o si se'ls ha ocorregut algun tipus de solució. El primer seria pel fet de que, bé, ja s'ha comentat que el registre d'últimes voluntats digitals només hi pot accedir per al cas de que s'acrediti que la persona, el causant, no ha atorgat una disposició d'última voluntat. Això vol dir que no vol dir que només s'hi pot accedir si no s'ha atorgat testament. Però què passaria en el cas de l'hereu intestat? És a dir, en cas de que hi hagués una contradicció entre l'executor de les voluntats digitals o la decisió que hagi pres aquesta persona respecte a l'executor de les voluntats digitals i la voluntat de l'hereu intestat, és hereu exactament igual, encara que sigui per successió intestada. I això, a més, potser provocaria un decalatge en el temps. Bueno, aquesta seria una. I l'altra, que és en un altre ordre de qüestions, seria relativa al fet que, clar, el contingut de les darreres voluntats digitals a vegades es pot referir a aspectes de contingut patrimonial, però d'altres aspectes, com s'ha dit, que no ho són de contingut patrimonial. Aleshores, en alguns d'ells, com es parlava, cancel·lació de comptes, etc., potser, tot i que entrarien dintre d'una la regulació d'una figura successòria, en realitat potser seria més aviat com un mandat, diguem-ne, com la decisió de voler executar una decisió, una voluntat que ja, com diem, no té contingut patrimonial. Aleshores, si s'ha pensat que, clar, si aquesta execució d'aquest mandat no xocaria amb la regulació del Codi Civil Espanyol, que estipula que el mandat s'extingeix amb la mort del mandant, i si no, seria interessant que s'aprofités l'ocasió per regular aquesta figura, la del mandat, o almenys específicament pel que fa referència a les voluntats digitals, que pugui sobrevenir després de la mort del causant. Això és tot, gràcies. Sí, són dos temes molt jurídics, i que val la pena aclarir bé el plantejament del projecte de llei, i penso que és en aquesta línia d'equilibri que s'ha volgut donar entre el nostre sistema. El que, diguem, preval sobre la voluntat que s'hagi fet amb un altre tipus de document no mortis causa és precisament el testament o el codicil o la memòria testamentària, el document mortis causa. Clar, si anem a la pintestat, el que ve a dir el projecte de llei, bé, i aleshores és la llei fa com una interpretació de la voluntat presumpta del causant i hi ha un ordre successori, però aleshores no preval, o sigui, aleshores no preval, sinó no tindria camp, no quedaria camp de joc per aquesta designació. O sigui que amb la pintestat, o sigui, per això el sistema al final es resol bé. Dic, escolti, presentim el certificat de res voluntats, si hi ha una disposició de darrera voluntat, s'ha acabat, ja està, aquest és l'executor. Que no hi ha, bé, anirem amb una pintestat, però aleshores sí hi ha designat un executor d'aquestes voluntats digitals, preval sobre la pintestat. Aquesta és sí, perquè, bueno, d'alguna manera la llei fa una interpretació de la voluntat del causant, però que aquesta no s'ha manifestat explícitament. Aquesta seria la raó de fons, no? Aquesta és la que a mi em sembla, perquè és que si no, en cap cas, perquè sempre hi ha un hereu, si no hi ha testamentari, és apintestat. Aleshores, tal com està plantejat, i crec que queda clar el text, és perquè ho diu, només en el cas, diu, o també podrà ser manifestat, hi ha dos o tres articles que ara els hauria de buscar, però diu, serà manifestat aquestes voluntats digitals en testament, codicil, memòries testamentaris, i a manca d'aquests,
en tal. I després ja dic, i a la regulació del registre, doncs també en aquest sentit, eh? O sigui que si hi ha certificat de darreres voluntats positiu en el sentit de que hi hagi un testament, s'ha acabat. Crec que està bé que sigui així. I després, el que deia del mandat, clar, jo és que això, abans, jo crec que quan començàvem una mica, abans de començar amb alguns juristes que estaven aquí, no sé, alguns membres de la taula, i, bueno, les categories generals del dret, els principis generals del dret, clar, un mandat que segueix després de la mort de la persona, això grinyola, no és, o sigui, la naturalesa, els mandats, els poders s'extingeixen per la mort de la persona. Aleshores, per això dic que aquest plantejament, que a més, com ens ha explicat el doctor Cerrillo, tot i que el sistema d'Estats Units és diferent en molts altres aspectes, però aquesta idea de que aquest contingut, aquest patrimoni digital, diguem com vulguem, no? Forma part de l'herència d'una persona, i doncs després crec que des d'un punt de vista jurídic és més coherent, més sòlid, més rigorós, perquè clar, ens grinyola a tots i això ho faria mal als ulls, i no només per la norma estatal, sinó perquè des de sempre, o sigui, el mandat s'extingeix per la mort de la persona. Llavors el fet de considerar-ho que també són uns continguts nous, no? Això no s'hi podia pensar fa dècades, però ara doncs aquests continguts digitals, per què no? I escolti, això doncs forma part de la meva herència, hi haurà coses que tindran contingut patrimonial, altres no. Llavors jo penso que això jurídicament és més sòlid i rigorós, entenc el que vol dir, perquè són coses diferents i aquí hi ha una heterogeneïtat, però ens ho permet salvar més i té més lògica encabir-ho dins del que seria doncs les voluntats mortis causa i tot el sistema successori. Per complementar el que comentava el senyor Uller, entenc que quan el projecte de llei preveu la possibilitat de que s'atorguin voluntats digitals que s'inscriguin al registre, estan pensant en un col·lectiu de persones que probablement per les seves circumstàncies socials, personals, no atorgaran testament, bé perquè no es plantegen encara el fet de la mort, o bé perquè no tenen un patrimoni sobre el que entenguin que hagin d'atorgar un testament. En canvi, sí que siguin molt actius a la xarxa amb un tipus de comptes i de serveis digitals que no tenen un contingut patrimonial en sentit estricte, i per tant que des del punt de vista de la teoria general tampoc no entrarien en aquestes categories. I per altra banda, també doncs, que permetin gestionar aquells comptes respecte als quals la mort del propi titular ja suposa doncs, la finalització de la resolució del contracte pel fet que tenen un caràcter personalíssim. No? Llavors jo crec que aquesta previsió del projecte de llei el que fa és precisament donar resposta a aquestes situacions, però que no són lògicament totes les situacions que es poden donar perquè aquestes s'aborden amb els instruments que tradicionalment doncs, ja ha regulat el Codi Civil. Bueno, hola, bon dia. Bueno, soc Mercè Arderiu, lletrada del Parlament de Catalunya, i bueno, tenia un parell de qüestions al respecte. Sí que haig de manifestar que no soc, diguéssim, experta en aquest projecte de llei, vull dir, l'he vist avui per primera vegada, però bé, he treballat una mica sobre aquestes matèries, una mica de dret de les noves tecnologies, i això des de la UOC, precisament com a professora, docent, i en l'àmbit, diguéssim, del dret internacional privat, el que afecta les noves tecnologies. Llavors, en aquest respecte, bueno, no he vist en aquest sentit cap referència a el que són les directives que regulen tota aquesta matèria, en el que fa referència precisament al que són els prestadors de serveis de societat de la informació, perquè clar, tots aquests termes sí que es troben definits, vull dir, aquí no fa falta ja que els definim, potser perquè ja es troben definits en tota la regulació comunitària que hi ha sobre aquesta matèria. El que sí que jo volia fer és una valoració en quant a aquest punt que veig del registre de voluntats digitals. Jo no sé, i penso que des de la perspectiva, diguéssim, professional del senyor Joan Carles Uller, jo no sé si en aquest sentit estaria massa d'acord amb l'existència d'aquest registre, precisament perquè la llei de serveis de la societat de la informació, que es basa, la llei 34/2002, que es basa en la directiva del 2000 sobre serveis de la societat de la informació, etc. La llei espanyola en el seu moment va crear un registre precisament de prestadors de serveis de la informació i va acabar aquest registre sent cancel·lat perquè es va considerar que era contrari precisament a l'evolució que s'està donant respecte a la simplificació administrativa que s'està buscant des del punt de vista del dret comunitari. Llavors, sí,
la llei paraigües i tot el que és la harmonització que hi ha administrativa i del dret comunitari van en la línia precisament de simplificar, harmonitzar i precisament eliminar el que puguin ser nous, diguéssim, tràmits administratius, si la creació precisament d'aquest registre no va precisament en contra d'aquesta simplificació administrativa que s'està cercant i des d'aquesta harmonització, diguéssim, del dret comunitari. I que si això es pot fer des d'una mera, si no es vol dir testament, es pot dir manifestació de voluntats, si es pot fer des de diguéssim, una notaria, per què hem d'anar a crear una altra tramitació paral·lela que el que pot provocar precisament és descoordinació, afegir més tràmits després de la mort, en aquest sentit, no? Vull dir, llavors un altre punt que volia ressaltar és el tema de que, a veure, sí que estic d'acord, malgrat s'ha dit que té una voluntat didàctica la llei, jo optaria precisament per una redacció molt més escueta i senzilla i simple, pel fet simple de que jo ja això ho he dut a terme sense cap problema i sense tenir aquesta llei. O sigui, tot això que aquí s'esmenta és possible en l'actualitat, ja, sense fer referència a la voluntat digital. Avui dia ja sabem que bueno, ja existeix en l'actualitat, ja existeix una contractació electrònica o telefònica i podem cancel·lar qualsevol contracte d'una persona morta com a simple hereu, vull dir, ho pots fer-ho. Llavors, cancel·lar les dades d'una persona morta, això avui dia, amb la, diguéssim, la legislació civil actual, ja és possible. Llavors, no seria més prudent precisament anar a una, diguéssim, li veig el sentit en el qual designar una persona en concret, això pot tenir un sentit en dir, mira, jo no vull que sigui l'hereu, sinó que, pues, que sigui el marmessó o que sigui una altra persona. En aquest sentit, sí. Però és necessari que se'n vagi més enllà quan precisament aquí a l'apartat 3 de l'article 5 es manifesta que les facultats que se li donen a qui no ho fa mitjançant testament són les mateixes que les que ho fa amb testament, no? Vull dir, no. Llavors dius, realment la utilitat de la llei no? És bastant limitada, no? A no ser que sigui el tema del valor didàctic, no? La podríem fer potser més resumida, eh? Gràcies, Maria, per la seva opinió. Bé, probablement hi ha qüestions de tècnica legislativa que precisament en la fase de tramitació parlamentària es podran solventar. I jo simplement, de les moltes qüestions que has apuntat, que són totes elles molt, molt interessants, simplement en relació a la qüestió relativa a la simplificació a la que feies referència, entenc que la simplificació faria referència al fet de treure un tràmit que ja existeix per facilitar el compliment d'una finalitat per part de, no, l'inici de la prestació d'un servei per part de d'una persona. En aquest cas no és que s'afegi una càrrega respecte a un procediment que ja existeix, sinó simplement el que es preveu és que l'administració pugui oferir un servei que no està existint en l'actualitat, que és el, bàsicament portant-ho a categories administratives seria la prestació del servei de donar constància i seguretat jurídica a les voluntats digitals que hagi pogut manifestar una persona que, com comentava anteriorment, no es troba encara en circumstàncies de pensar que vol atorgar un testament o utilitzar els instruments que dona el dret successori. Per tant, entenc que, tot i que efectivament es crea un nou tràmit, però no respecte a un procediment que ja existia, sinó que respecte a un nou servei que comença a prestar l'administració. Jo crec que és important, penso que ho hem explicat tots, jo a la meva intervenció, aquesta funció didàctica crec que és important, perquè la veritat és que això és una crida de la ciutadania, també els professionals jurídics, perquè la realitat és que fins ara la gent quan fa testament no hi pensa en això. I ara potser serà una oportunitat de que de vegades van assessorats per un advocat que acompanya també el notari, de vegades directament el propi notari, però vull dir que serà de què en parlem, de que, escolti, vostè ja ha pensat, vol que sigui el propi hereu, de que realment nomenar una altra persona, o sigui, efecte didàctic d'altra, que està regulat, com es pot fer, quin abast té, perquè clar, vostè pot en el testament o sigui, pot ficar quins aspectes s'hi ha de comprendria aquesta gestió, però si no es diu res, doncs dona, i després en quin cas, que és quan té un contingut patrimonial, per exemple, una autorització judicial.
és una regulació, és un primer pas. Efectivament, ja ho he dit al principi, molts juristes ho plantegen, de dir, escolti, ja es podia fer, potser estrictament amb una mica de creativitat jurídica això ja estava, però hi ha hagut aquesta iniciativa legal que ve a sumar-se a altres que han en dret comparat i ens ho han explicat. Insisteixo, jo també potser al principi vaig tenir el meu escepticisme, ho veig bé, ho veiem bé, els notaris ho veiem bé, i sobretot això que ha dit del registre aquest, i a més es complementa molt bé amb el que diu el doctor Cerrillo, és a dir, sempre que no es toqui, perquè ja dic, és que hi ha un equilibri, o sigui, això és, per mi, llavors sí que, o sigui, sempre que no, el punt aquest que té el projecte de llei, si hi ha testament, la designació que s'hagi fet ja no ha lugar. Per tant, això només és, llavors es complementa, perquè a mi també m'acaba d'obrir una mica la vista, hi ha un col·lectiu, no sé, persones molt actives en el món digital, potser joves, etc, que la millor no tenen béns patrimonials en sentit estricte, immobles o d'això, i no consideren de fer testament, i que la millor aquestes persones, el dia que facin testament ja quedarà sense efecte aquesta altra disposició. Bé, sempre que es mantingui aquest equilibri, i que, perquè si no sí que aleshores canviaríem el nostre sistema de garanties i de seguretat, ja se'ns aniria una mica, se'ns ensorraria. Això em sembla fonamental, mantenint aquesta línia em sembla correcte. Per cert, aprofito per dir, que em sembla que s'ha comentat abans, quin cost tindria notarial zero. O sigui, la persona que fa testament és ficar una clàusula o dues clàusules més, i això no té cost, cert? Un testament per no sé, uns 40 euros, però vull dir que dintre del mateix testament és posar una clàusula més o dues clàusules més, cost zero. Hi ha una última, sí, potser alguna... Sí, jo tenia... Una qüestió, a veure... Fem que siguin breus les preguntes per poder... Sí, jo dos cosetes. Una és una reflexió, perquè dins de tots els continguts digitals que tindrem, bueno, crec que hi haurà un percentatge molt elevat que quedaran eternament en el limbo. Per què? Perquè això està molt enfocat a persones que realment manifesten aquesta voluntat digital i persones que en tot cas tinguin hereus, però hi haurà moltes persones que no tindran fills, no tindran hereus, i totes aquests continguts quedaran fora. No sé si s'ha comentat en algun moment o s'ha tractat si l'administració d'alguna manera, igual que quan hi ha béns patrimonials, doncs sempre hi ha una gestió, gestionaria tots aquests continguts digitals. Però això és una reflexió de que veig que hi ha un col·lectiu de persones que tindran aquests continguts ficats a les xarxes i quedaran sempre sense tractament. I després, des del punt de vista, jo no m'he identificat, sóc en Parc Molleda, de l'Agència Catalana del Consum, i per de formació professional doncs, estava pensant en el tema del registre, no? Però alhora pensava, si jo contracto amb una empresa perquè gestioni les meves dades, no tinc hereus, com tinc jo la seguretat de que es compleix el contracte? Com es veig amb això? I al mateix temps que pensava en el tema de que la tendència és l'eliminació de registres, estava pensant, home, potser aquests contractes, igual que altres contractes d'intermediaris financers, s'han d'inscriure en registres, igual seria convenient que aquests contractes estiguin inscrits en un registre perquè si em moro, doncs que hi hagi un certificat de que, o alguna manera de garantir que s'ha donat compliment al contracte, perquè jo estic pagant per això. Bueno, això evidentment no hi és, però és una reflexió que deixava. Gràcies. Molt breument, només passant a la següent pregunta, però està inclòs dintre de les possibilitats de la llei que la persona que sigui designada a través d'aquestes voluntats digitals sigui una persona jurídica i, per tant, podria ser també l'empresa amb la que s'ha arribat a un acord de gestió d'actius, etc. Una altra cosa és la vigilància sobre el... Sí, però això la pròpia empresa es pot, si una empresa ha arribat amb un contracte amb una persona per gestionar això, l'empresa pot tenir la iniciativa de dir, escolti, això inscrivim-ho aquí perquè llavors això em facilitarà a mi l'acreditació de la legitimació per actuar davant dels prestadors de serveis. Però passem molt ràpidament... Sí, Dolors Canals, de la Facultat de Dret de Girona.
Jo seré molt ràpida. La pregunta és si els operadors digitals inclouen també els operadors públics. La segona pregunta o reflexió o preocupació és sobre el registre també. Cada vegada jo sóc en particular més reàcia, no pel tema de càrregues, que no, crec que no és el cas, o simplificació que apuntava la companya, però sí que es creïn registres de caràcter públic en els quals vagin constant les activitats privades que fem els ciutadans. A mi em preocupa des d'aquesta perspectiva. Jo sóc usuària de xarxes socials, acabo de fer testament fa molt poquet, allò d'arribar a la cinquantena et planteges moltes coses a la vida, i la veritat és que fins que no em va arribar la notícia d'aquesta llei no s'havia passat pel cap deixar les meves xarxes en herència. Jo sóc de les persones usuàries de les xarxes que vull no morir a les xarxes socials. L'última reflexió, a part del registre, és que jo crec que el projecte, que en certa manera també aplaudeixo, quan parla de l'amor digital, tendeix a ser pro-mort digital. I penso que molts usuaris de xarxes no volem morir en el món digital. Gràcies. Moltes gràcies. Sí, sí. Potser podem acabar de recollir les últimes qüestions i fer una resposta global. Sí, sí, hola. Jo sóc Lluís Tejera, de la Direcció General de Dret i Entitats Jurídiques. Una pregunta molt breu, i és el tema de com queda, com està pensat la protecció jurídica del gestor digital, aquesta persona que amb un poder preventiu s'endinsa en l'herència digital de la persona que li ha donat aquest poder. Com està prevista la protecció, inclús en el cas de que accedeixi a continguts sensibles o continguts complicats, no?, que li puguin generar una complicació la gestió digital, no? I si està previst o es podia preveure una forma de rescabalar-lo d'aquest tipus, o quines conseqüències jurídiques serien el fet d'accedir a aquests continguts lesius o tòxics, no?, d'alguna manera, si podem pensar en alguna conseqüència jurídica d'això. Ja està. Aviam, respecte del tema aquest de ser etern, no? Tenim dret a ser eterns a la xarxa? El tens, aquest dret? Sí, ja hi ha pàgines que et serveixen un servei, t'ofereixen un servei que es diu Memorialized Self o una cosa així, i tu pots demanar que et recullin el teu perfil, allò forever and ever, no? Clar, però això és com amb totes les relacions que tu puguis tenir en la teva vida real. Quan et mors, per tant, tampoc perds res pel fet que ningú no et garanteixi una existència eterna online. És que ja no, ningú t'ho va garantir que podria ser eterna, Dolors, a internet, eh? Tant de bo durin molt els teus perfils, però... No, dic que és el meu degà, ens coneixem, hi ha confiança. Dic que de la lectura del text, quan un se'n va en el cas d'amor, no en els altres, les opcions que et dona el 411-10 crec que és tot dirigit a la cancel·lació. No? I jo penso que pot ser dins els com ara, si podria haver inclús algun que et permetés el teu hereu, no?, que continuï ell amb les teves xarxes socials. Jo no hi veig cap problema, i a més en alguns àmbits. Si xarxes socials són totes les que hem parlat, també n'hi ha acadèmiques, que no tenim per què morir, per exemple, en el món acadèmic. No? Però en aquest sentit ningú t'obliga a morir. Tu pots fer unes voluntats digitals per demanar a algú que asseguri aquesta existència afterlife, que en diuen, i que precisament les instruccions consisteixin en que obri un servidor i que en allà posi el teu perfil, i per això ha de poder primer descarregar tots els actius digitals. Jo en aquest sentit tampoc penso que la llei et condemni a morir. El que passa és que, a tall d'exemple, sí que diu que una de les coses que pot fer aquest executor és precisament tancar, perquè de vegades és molt dolorós quan hi ha hagut una mort tràgica d'una persona seguir veient el perfil, o la persona que és l'hereu, que pot ser la parella, que pot ser un fill, etc., seguir rebent invitacions per fer-te amic. Això ha de ser terrible. Per tant, una de les primeres coses que es planteja precisament el continuador d'aquesta existència digital és tancar el perfil. Això s'ha de preveure, però no vol dir que estiguis obligat.
També és possible, i em sembla que queda recollit, la sol·licitud de l'activació de les polítiques previstes a cada plataforma, etc. No? I que poden ser un memorial, però al final la presència digital no és una cosa... Són bits que estan en un servidor i aquell servidor és d'una empresa i el paga algú i en un moment donat pot desaparèixer aquella empresa i tot allò s'ha perdut. Per tant, passa que com que hi ha tanta replicació es pot trobar a diferents llocs, però algunes coses que semblava que serien per sempre en aquest món digital, doncs ja on està MySpace, on està Second Life, on està, millor de 15 anys diem on està Facebook o on està, doncs no se sap. I si costa diners mantenir aquell servidor, doncs pot ser que desaparegui i que de 15 anys no estem parlant de tot això. Sí, bé, és un tema que el tema dels continguts lesius, no? La responsabilitat. També es pot donar al revés, jo no tinc resposta, es pot donar al revés, és a dir, la persona que dona de baixa uns continguts quan es troba que li demanen, no? És a dir, als Estats Units, per exemple, està regulat que el prestador de serveis que rep la sol·licitud d'extinció del perfil online estigui protegit si després resulta que surt algú altre i diu no, és que era jo l'apoderat i era jo el que jo vull que es conservi. Bueno, però jo vaig complir de bona fe. Per tant, aquí aplicaríem un estàndard de culpa, probablement. No? Jo, en el moment en què m'ho van demanar, doncs vaig donar de baixa el perfil perquè l'aparença suggeria que aquella persona estava legitimada. No sé si algú altre vol afegir alguna... Jo, doncs, he vist que hi ha hagut alguna intervenció que una mica de reserva la creació d'un registre administratiu, se n'estan creant d'altres. En aquest cas concret, bueno, ja hem comentat que pot tenir alguna finalitat o utilitat, sobretot per millor col·lectius determinats que almenys de moment o una etapa de la seva vida no pensen en fer testament. I pel que fa a les altres persones, hem de pensar, nosaltres tenim estadística al Col·legi de Notaris, que Catalunya és un dels territoris de tota la Unió Europea on es fa més testament. Jo crec que el que més, el 80% de catalans morim havent fet testament, déu-n'hi-do. O sigui que, per tant, això que es deia que quedarien tot un seguit de persones amb el limbo d'això, home, jo crec que com que es fa testament, ara en parlarem, i els notaris també, escolti, vostè vol designar alguna persona, vol que se n'ocupi l'hereu, té alguna instrucció, per tant, doncs jo crec que cobrirem tot el ventall. I per una altra part, també em sembla que hi havia algú que deia, bueno, escolta, jo o algunes persones podem tenir que qüestions de tipus personal constin en un registre públic o si es fa per via testament, amb el sistema que es crea aquí, queda en la privacitat, no s'ha d'inscriure al registre administratiu, o sigui que per tant tenim dues vies. Jo l'únic que voldria afegir és que el document aquest administratiu que estem comentant i que quedaria sense efectes si hi ha testament, però tot és, i per tant té aquesta posició més, podríem dir, residual per a aquests casos concrets. Clar, hem dit que d'alguna manera més que afrancesat està inspirat en aquest sistema anglosaxó. Per tant, a mi em sembla bé pel que hem dit de la qüestió de fons, de que considerar aquests continguts digitals com que formen part de l'herència, això està bé. Ara, no hem de pensar que són dos sistemes jurídics absolutament diferents. Per exemple, el sistema de garanties, el sistema de fedataris, el notari anglosaxó no té res a veure amb el notariat europeu, l'alemany, el francès, l'italià o l'espanyol, no? Allà el notari és un simple funcionari que posa un segell, diguéssim, dona fe de la data i de la signatura i res més. És per això que el jutge, aleshores les garanties s'han de donar per un altre cantó, té un protagonisme superior. Aquí les garanties, en principi, les dona el notari per evitar ja aquesta judicialització superior que hi pugui venir allà. Ho dic perquè aquest document administratiu, un altre dels aspectes que des del meu punt de vista s'hauria de mirar és de reforçar la seguretat jurídica. No hi ha cap garantia que es prevegui, es parla d'un document i clar, d'alguna manera el fet que aquestes empreses que puguin ser designades siguin les mateixes que ho redacten em fa una mica, i a cop pot haver aquí una incompatibilitat, perquè clar, s'ha de garantir des del meu punt de vista el consentiment lliure i conscient de la persona i que atorga aquest document i de les seves
i de les seves conseqüències que això pot tenir per ell i per la, en fi, la seva, els seus interessos, no? Llavors jo crec que s'hauria de reforçar, no sé si almenys legitimat notarialment aquest contracte, aquest document, perquè clar, em preocupa una mica que aquestes mateixes empreses que seran les que es puguin designar o aquests bufets d'advocats siguin ells mateixos els que redactin. Compte, no poso en dubte, però jutge i part, o sigui, té que haver. I a mi m'agradaria, crec, que s'hauria de reforçar, que, a part que no qualsevol, perquè clar, si no, no posem cap requisit, cap garantia, no només advocats o bufets d'advocats, sinó que qualsevol pot redactar aquests documents sense cap garantia jurídica. Crec que aquí també s'hauria d'incidir i en aquests casos doncs, reforçar. Per exemple, suggereixo no, simplement que estigui legitimat notarialment o altre tipus de garanties. Bueno, per la meva part. Moltes gràcies. Crec que hem d'acabar ja i passar la cloenda de l'acte. Gràcies a tots els ponents.